Sí que veurem una de les propietats per les quals es fa servir el nitrogen líquid. Els nostres companys biòlegs fan servir el nitrogen líquid precisament per guardar mostres de vegetals o de teixits durant molt de temps. Els tenen a pràcticament 200 graus sota zero. I és clar, a aquesta temperatura tots els teixits canvien les seves propietats. Bé, una flor tots sabeu com és, si nosaltres la toquem la podem apretar, les seves fulles, els seus pètals, són elàstics i per tant nosaltres la podem tocar sense que es trenqui. Però, si nosaltres la congelem, posa-la aquí dintre, aguanta-la ben bé pel... Aguanta-la per aquí, la poses aquí dintre, posa-la al pal. Sí, apreta-la. Bé, fixeu-vos dues coses, primer que està bullint el nitrogen líquid, es desprèn nitrogen, aquest nitrogen refreda les molècules d'aigua que hi ha al voltant i per això és aquest fum que veiem. Què estem fent? Estem congelant aquesta flor i amb això aquests pètals que eren elàstics ara es tornaran sòlids i es tornaran rígids. Gràcies. I amb això què passarà? Ara la pots treure, sisplau? Ara quan faci així...